Ja, si ja ho sé. Vas veure l'altre vídeo, el de les 8 vocals del català, i t'has quedat una mica a mitja història, no? Em diràs, a veure, meravella, si la E, quan és forta, és E, i de, per què diuen de Barcelona? Si és una sola síl·laba, aquesta ha de ser forta, no? Per què diuen de? Soc de Barcelona. No pateixis, soc la senyoreta Meravella, la Wonder Woman catalana, i he fet aquest vídeo per explicar-te el misteri que hi ha amb les vocals en paraules monosíl·labes. Què dius, que què? Que no vas veure el primer vídeo? Escolta, doncs comença per aquí, no? 1, 2, 3, comença el primer vídeo. És aquest. Fes clic. Clica i després tornes, d'acord? T'espero. Mira, normalment una paraula monosíl·laba, és a dir, que té una sola síl·laba, soc o got, no canvia. Però això no passa sempre. Hi ha algunes excepcions. La majoria de paraules, com per exemple els pronoms de persona, no? Els pronoms forts, jo, tu, ell, ells, no? Aquests pronoms són forts. I ja sabeu, les coses fortes no es toquen, perquè si no, pumba! I ens deixen caure. Tampoc canvien els noms, els substantius. No sé com li deien al teu país o quan vas fer els estudis, nom o substantiu. És el mateix. Per exemple, got, no? Got té una sola síl·laba, aquesta O es manté perquè aquesta paraula és un nom, és forta. O, per exemple, la paraula cel, tren. També són paraules fortes els verbs, no? Jo soc la meravella. Tu soc del verb ser. No? Això és una paraula molt forta. Això és una campana. Per cert, subscriu-te al meu canal, toca la campana i així no et perdràs cap dels altres vídeos de classes de català que faci. I també són paraules fortes adjectius com bo, net, o adverbis, com on, no, d'acord? Tot això és una mica complicat, oi? Sabeu què farem? Oblidem tot el que acabo de dir. A la paperia de reciclatge. El que farem és només memoritzar els 3 que sí que fan canvis. No els forts, sinó que estudiarem els dèbils, d'acord? El primer tipus de paraules que has de recordar que fa canvi de vocal, és a dir, que sempre és dèbil, és l'article determinat. Què és un article determinat? És aquella paraula que acompanya un nom, és a dir, el llibre. El s'escriu amb E, però pronunciem vocal neutra. Recordes? Una A tancada. El llibre. I en plural també faríem el mateix. Els llibres. Escrivim E, però pronunciem A. En femení també tenim aquest article si acompanyem una paraula femenina. Per exemple, la llibreta. La llibreta. No té gaire problema perquè s'escriu amb A, meravella, ja ho sé. Però en plural s'escriu amb E. Les llibretes. S'escriu amb E, però pronunciem A. Les. Segon tipus de paraules que has de memoritzar perquè tenen aquest canvi de vocal, perquè són dèbils. Quin tipus de paraules són? Són les preposicions. I les preposicions que tenen una sola síl·laba són en, com per exemple, treballo en un edifici alt, de, com per exemple, soc de Barcelona, i per, com per exemple, passejo per la platja. Com que els articles i les preposicions són dèbils, la unió, la suma entre els dos elements també dona un resultat dèbil. És el que anomenem la contracció. Fem contracció amb la preposició de i l'article al, i el resultat és del. També tenim el plural, dels.
preposició per, si li sumem l'article al, tenim pal. I en plural també, pals. Així doncs, podem dir vinc del metge o passegem pel parc. El, els, les, del, dels, per, pel, pals. El tercer i últim tipus de paraules que fan aquest canvi de vocal i que, per tant, tu has de memoritzar són els pronoms febles. Els pronoms febles més habituals són en, com per exemple, en compraré 3. M'estava referint a taronges, no? Compraré 3 taronges. O u, per exemple, com per exemple, no ho entenc. No entenc això que m'estàs explicant. O tots els pronoms que són referits a un mateix, no? Em dic Meravella, et dius... Com et dius tu? Ah, així. Escriu molts comentaris i així ens anem coneixent, no? Es diu Doc Brown. Has vist la pel·lícula, no? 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 Els plurals també. Ens diem, us no canvia perquè és una u, es diuen. De pronoms n'hi ha molts més i els aniràs descobrint conforme més català sàpigues. Va, que us poso a prova. A l'altre vídeo vas aprendre moltes coses i en aquest una mica més. Així que ja estàs preparat per poder llegir en català. Intenta dir-ho tu i després jo, d'acord? I després torna a dir-ho tu. Tu, jo, tu. Pim, pam, pim, pam. Partit de tenis. Hola, em dic Meravella i sóc una superheroïna que ha vingut a salvar-te. M'agrada molt fer classes de català i m'ho passo molt bé fent vídeos. En faig molt de tant en tant, però si em deixes algun comentari, potser m'animes a fer un nou vídeo. Per saber quan pujo els vídeos, subscriu-te al canal i toca la campaneta. Abans de marxar, vull fer una especial salutació als meus comentaristes de l'anterior vídeo de classes de català, que sou la Patricia Mardones, la Nasilla Yamouni, l'Antonio Gómez Cano, la Maria Aroa Lorenzo, el Ruslan Corpita, el Hola Ningú No Res i el Pere Conesa, que va ser el primer en comentar. Coneixes aquest home? Coneixes el Batman? El Batman té un ajudant que es diu Robin. Sigues tu el meu Robin, ajuda'm! Comparteix aquest vídeo per Instagram, per Facebook, per WhatsApp. Pensa en aquella persona que està aprenent català i li anirien bé les meves classes. I jo sempre acabo amb una cançó, però avui farem un final especial. Soc la senyoreta Meravella. ¿Pero usted quién es? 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 ¡Por favor, qué por favor! No mira a cámara, ¿no? ¡Por favor, qué por favor! Es que no tengo temps de treure els braços. No, però així. Por favor, qué por favor! Por favor, qué por favor! Por favor, qué por favor! Por favor. Por favor, qué por favor. Por favor, qué por favor.
Per favor, que fort, per favor.